¿Qué tenemos, DJ? Rápidamente. Que comience la fiesta. Mesa, mesa, mesa que más aplauda. Mesa que más aplauda. Mesa que más aplauda, le mando la niña. Mesa que más aplauda, sí. Mesa que más aplauda, no. Mesa que más aplauda, le mando la niña. Sa, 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 ya tú sa, ya tú sa. Sa, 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 ya tú sa, ya tú sa. Sa, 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 ya tú sa, ya tú sa. Sa, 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 ya tú sa, ya tú sa. Tú me aplaudes, Sa, sa, que tú me aplaudes, sa, sa, sa. tú me aplaudes, Sa, sa, que tú me aplaudes, sa, sa, sa. Sa, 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 ya tú sa, ya tú sa. Sa, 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 ya tú sa, ya tú sa. Uy. Vale. Ah, mira, això és allò que fas així, M'he mullat una mica i ja està. Estàs fresca, ara. Això és un no parar. Quin estrès. Ara em cadena, això. Només sento... Seguim-me! La coreografia va per així, vale? Tant, mirem, és el que veus. Deixant de patates a on? Deixant de patates a on? Amb una capsa d'aquestes, allà fora, igual que els alls i les cebes. Un paquet. Una caleita nunca viene mal. Que dius que no l'havia desfet, gens. ¿Me cobras, por favor? Tots riuen. ¡Corre, corre! És que a veure... No mireu allà, els peixets mireu. Llavors dius tu, des de dalt dius, vull aquell. Sí. I ara, el Gerard l'hem fet. Gràcies. I ara us escaranxeu. Gràcies. Ara que fem veure que marxem, així agafades de la mà. Però ja... Ai! Molt bé, aquí l'ombra està bé. Te separo els braços i venga. I això per la Maimon, de bonic. ¿Cuánto cuesta? ¿Antes 3? ¿Antes 3? Sí. Nos hemos puesto de acuerdo. ¡Vas a gritar! Freddy Spitz de Riera. Freddy Spitz. Arri, arri! Si no es veu. Però per què m'escrius? Ai, m'he maltractat, no ho veres. Hòstia, quina pell! No havia vist mai això. Ojo, I tot, s'hi pot escriure de tot. I què li escrius? Mandril. Un munt de vegades al dia,
No, me ducho a la playa, me ducho a la piscina, me ducho... Sí, Núria. En la fira. José, aquí vais y veis la feria. Yo sí, Tere. Ya la 1, la 2. Va, que no es tan difícil. Va, que... Està gravant, no? Vinga. Ja està, ja ho tinc bé per tot el dia, ja. Però parlar, és que sortia la boca vomitava. Quina por, aquesta bona manca. Entonces, lo que hemos hecho nosotros hoy es esto. No lo entiendo. Fin. Ya está. ¡Ya está! No vine, ya ves. Has de deixar, Núria. Vale, de prou. No t'has, però te l'emportes la teva habitació. Les miaus. ¡Que sois mayores, tío! ¡Que sois mayores! Visca! Gràcies. Sí, no és de fer això, Això és Ai, ho acaba. La meu papa es diu Jaume! Ma mare es diu Titia! Words are flowing out like endless rain into a paper cup. They slither while they pass, they slip away across the universe. Pools of sorrow, waves of joy are drifting through my open mind, possessing and caressing me. Aeroport de Màlaga, fa una calor que te cagues, fem pudor. Mos han retrasat 50 minuts el vol i això no fa pinta de que marxem aviat, de que estem agobiats, hem dormit poc, ja no podem més. Tot i així, les vacances han sigut una passada.